tenim interessos amb la sanitat o amb el tema de les retallades, en com pot afectar la gent, com afecta això a la gent, als usuaris principalment. Aquest grup ve, fent una miqueta d'història de forma molt ràpida, ve del moviment 15M, quan va haver un grup que va dedicar-se a fer concentracions davant de la Mútua de Terrassa, i aquestes concentracions van funcionar de molt bé a malament al final. Fa un any aproximadament, no, jo diria que 8 mesos, vam tornar a reemprendre aquesta iniciativa. El problema d'aquesta iniciativa és que va començar relativament bé i ha tornat a acabar fatal. I al final vam decidir que havíem de fer un pas endavant. I han decidit crear aquesta plataforma per transformar-nos en un grup de pressió. Vull dir, el que intentem, menys mobilitzacions perquè la gent no s'apunta, no sé el motiu exactament, però no s'apunta, però entenem que el que volem fer nosaltres és una mica organitzar un grup de pressió, dir que la gent reclami. Quan la gent no li donin hora al metge o li retrasin una operació i estigui més de 8 mesos, nosaltres ajudar aquesta gent a que no tingui por en presentar les reclamacions pertinents i ajudar-la. Vull dir, en aquest temps voldríem que no se sentin sols els usuaris. Hi ha molta gent gran en aquesta problemàtica i el que pretenem és ajudar-los, acompanyar-los a la finestreta perquè no li posin qualsevol pega, vostè accepta la reclamació i vostès contestin i a partir d'aquí actuar com tinguem que actuar. Si l'administració, en aquest cas l'hospital, ho accepta, doncs problema resolt. Si no, intentaríem accions una mica més contundents, com organitza la PAP. Vull dir, senzillament, quan tinguem 2 o 3 denúncies que no s'han fet cas, doncs anirem allà una sèrie de gent, 20-30 persones, i no sortirem fins que aquest tema quedi més o menys solventat. Perquè ens hi trobem que hi ha molta, sobretot la gent gran, que per por, perquè se li compliquen la vida, per una sèrie de coses s'hi costa molt prendre la iniciativa de reclamar. No parlem mai de denúncia, que això seria un pas més endavant, per evitar aquesta por. No queda més que una queixa o una reclamació, que no és tan violent per les persones que ho han de fer que una denúncia en si mateix. Jo, en mi opinió personal, a part de les retallades, és el que volen és privatitzar directament tota la sanitat. Algú ha vist que això és un negoci i el que fan és intentar privatitzar això. I el que fan és provocar que la gent, amb aquesta falta d'assistència sanitària a la gent se'n vagi a la privada. Però no és ben bé veritat, perquè la privada, com tu saps, o per almenys tindrien que saber tots, quan un té una malaltia sèria, el que fan és enviar-te a la pública. Vull dir, no, ja l'atendran millor perquè tenen més mitjans. Vull dir, la privada va pel negoci, no per l'altre tema. O sigui, aquesta és la sensació, entre una excusa dels diners i que volen privatitzar, el que estan fent és destrossant la sanitat. Estem tornant a nivells de l'any 2006. El pressupost sanitari que volen presentar el dia 4, ho estan discutint ara al Parlament, són els mateixos costos que l'any 2006. Vull dir que han perdut 8 anys, tranquil·lament, de pressupost. I això afecta en retrasos, en una sèrie de coses. A sobre, les llistes d'espera fan anys llarguíssimes. Les llistes d'espera, tinc els datos aquí, però a Terrassa són diria que terrorífiques. En algun cas arribem a un 91%, del desembre del 2010 a juny del 2013, que són els datos oficials, a Terrassa quasi ha augmentat un 91% les proves de diagnòstic amb el temps. Pensant que el temps que ells diuen està falsejat. Vull dir, quan ells donen un dato que diuen quan les llistes d'espera és quan t'apunten realment. Però mentre hi ha un temps mort. Vull dir que tu digues que el metge m'ha dit que tinc visita tal dia. No tal dia, 8 hores per tal dia. Hòstia, tenim les llistes tancades, ja en parlarem, ja l'avisarem. I quan t'avisen és quan t'apunten. Mentre tu et diuen demanes l'hora i t'avisen, pot passar un mes, 2 mesos, 3 mesos, 4 mesos, 5 mesos. La plataforma
és una mica hereva de les mobilitzacions que es feien davant de la Mútua de Terrassa. La idea és que estem al seu per apoyar-los, que no tinguin por, que reclami, que presenti les queixes oportunes. Aquesta és una de les principals funcions de la plataforma. Sobretot ajudar a la gent, que defengui els seus drets. Que quan vagi al metge i li digui que no li poden donar hora perquè no tenen obert el període, escolti, doncs obri-ho. Vull dir, és tan senzill com obrir el període. El que no poden fer és no donar-li hora, perquè aquestes hores, sobretot en hores de diagnòstic, poden passar 3, 4, 5, 6 mesos abans no et donen hora. I mentre no estàs en cap llista. Es tracta d'aquesta gent, en la seva problemàtica, ajudar-los. Que la gent es queixi a la consulta del metge, al bar, al sofà de casa, als amics. El que es tracta és queixar-se, però oficialment. Vull dir, presentem una reclamació oficial i ells tenen l'obligació de contestar-te. Vull dir, una mica la idea, anem per aquí. Això dona molta angoixa a la gent. Vull dir, la gent quan va al metge és perquè té un problema. I aquest problema és el seu problema, està angoixada i es creu moltes coses que no... Té por quan diuen que té por a reclamar perquè pensa que li posaran en una llista negra i que això serà pitjor, que no l'atendran pitjor i no es tracta de que... I són els objectius d'aquesta plataforma. Conèixer els casos que passin a Girona, que passin a Tarragona, que passin a Lleida, que passin a Berga, o que passin aquí, denunciar els fets que tinguin coneixement. Que cada un no s'expliqui la seva problemàtica. En alguns casos serà una queixa i un altre serà la denúncia que ha passat. Quan algú ens diu que la llista d'espera és de 3 mesos, i per aquí hi havia un noi que explicava que la seva mare porta 2 anys. Han reduït personal d'ambulàncies i ambulàncies que també estan en lluita. Han retallat les ajudes a les dependències, que és molt fort el que estan fent amb la gent necessitada. Exclouen a persones per no tenir papers, que també és del pitjor que... és increïble. Han imposat copagaments de medicació necessària per molta gent. Han fet un copagament que faran ara a la llarga estada a famílies amb persones dependents que necessiten descans i fins ara era gratis i ara serà pagant. Les llistes d'espera han augmentat molt i nosaltres hem arribat a la conclusió també com a treballadores que retallar surt car. Retallar surt car perquè molta gent que està en llistes d'espera esperant per una lesió lleu es pot convertir en una lesió greu. Perquè han ingressat a gent, han donat altes molt ràpides, això vol dir reingressos. Reingressos vol dir despeses. Perquè no estan invertint en prevenció i això també vol dir que no estalviem, que la prevenció és un estalvi. Està clar que el que no ens importa molt poc és la nostra salut. Pedí también, me entrevisté, pedí una entrevista con el conseller de salud, si no lo amenazaba con ir a la fiscalía, y me recibieron tres individuos, el director de CatSalut, el abogado de CatSalut y otro más, que no me acuerdo. Y de todo lo que le llevamos dijeron, pues aquí hay indicios de delito y en fin, esto es muy grave y tal y cual. Pues ha quedado en nada, en 2 sanciones a la vez. Esperemos que con la justicia tengamos un poquito más de suerte. Estás pasando un par de minutos, pero valía la pena.